Ja ho tenim tot al lloc, tot col·locat. Avui ens acompanyen de l'Escola d'Hoteleria Jovià de Manresa. Ens acompanyen un alumne i un professor, l'Aniol i l'Oriol Margalef. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. 29 anys d'escola ja. Sí, sí. I déu-n'hi-do, després en parlarem de quins personatges han passat i on estan col·locats actualment. Ho dèiem al sumari del programa. Un d'ells, el Jordi Cruz, que potser és un dels més mediàtics. Però d'això en parlarem, però primer expliquem el plat que farem avui i parlarem també de l'escola. Què et sembla? I tant, perfecte. Nosaltres el que farem avui, bueno, hem triat un plat, és un peix que és molt nostre, que és molt dels receptaris catalans, que és un bacallà, d'acord? I hem deixat ara una mica el carnestoltes, sí? Hem triat una botifarra d'ou i per acompanyar aquest bacallà, una tripeta. La seva aquesta part d'aquí, que potser no tothom coneix, però que és molt agraïda perquè és molt gelatinosa. A part, hem triat uns pèsols llàgrima per acompanyar-ho, sí? I després... Pèsols llàgrima, eh? Bé, sí. D'on són aquests pèsols? Clar, coneixem els de Llavaneres, però els llàgrimes... Ja veus que la Clara, quan veu que li toca posar-se a la cuina, s'està equipant, eh? Sí. No, simplement el pèsol llàgrima és aquell pèsol més petitet. Quan obrim la vaina, a vegades no sabem quina mida tindrà el pèsol, i quan té aquesta mida tan petiteta, nosaltres, els cuiners, n'hi diem pèsol llàgrima, i hem aprofitat que venim aquí per triar els més petitets, per triar aquestes llàgrimes de pèsol. I res més, hem combinat unes coccions més tradicionals, que farem un estofadet amb la tripa, el sofregit, la botifarra d'ou, l'aigua de coure la tripa, per passar una cocció a baixa temperatura. Ara ja fa des d'un temps ençà que molts cuiners estem utilitzant aquesta cocció, que respecta molt més bé els aromes i les textures del producte, i al bacallà li queda molt bé. Hem agafat un oli d'alls, l'hem envasat al buit, i a partir d'aquí, si de cas l'Aniol, que ens posi aquest bacallà amb aquesta aigua... Recordem, això és un bacallà cuit a baixa temperatura, pèsols, tripa, botifarra d'ou i escuma d'allioli de mel. Efectivament. Jo sempre pregunto, suposo que com més ingredients té, més bo és. Perquè mira que us agrada això dels cuiners, de posar-hi noms i noms i noms als plats. A veure, aquí sí que és veritat que, com que no hem portat la recepta física, ja us ho hem definit tot, no? Però el que et deia abans, hem agafat una cosa molt tradicional, hem utilitzat el sifó, que és una tècnica que també ens va portar, sobretot que la va potenciar molt el Ferran Adrià i el Bulli en general, no? I, de fet, un dels seus segons de cuina ha sortit de l'escola, l'Oriol Castro, que també té un restaurant a Barcelona, no? Doncs també és factoria Joviat, com aquell, per dir-ho d'alguna manera. I sí que és veritat que, bueno, no sempre tot queda bé. Vull dir que l'assemblatge de les coses, dels gustos, doncs, bueno, no sempre... Per què porti més ingredients, no? A vegades busquem aquí el respecte del producte del bacallà amb unes cosetes que realment, doncs, bueno, li queden molt bé, no? Aquest mar i muntanya, botifarra d'ou, etcètera, etcètera, no? I aquesta tècnica del sifon, amb l'all i oli de mel, bueno, és una tècnica nova, però al final, qui no s'ha menjat un bacallà amb all i oli, no? T'agrada, Aniol, ser creatiu a la cuina? Moltíssim, sí. Sí? Què estudies ara? Quin curs estàs fent? Estic fent tercer, que és l'últim curs. Últim curs, ja. Aquí a l'Escola Joviat, sí. I veient, com dèiem, aquestes estrelles Michelin que han sortit d'aquesta escola, te'n miralles amb algú? Ja tens alguna referència? La veritat és que a mi m'agrada molt Paco Pérez, que és un cuiner que té un restaurant a Llançà i un també aquí a Barcelona, que és el Miramar, el seu restaurant. Però la veritat és que jo tampoc tinc una aspiració a arribar a ser un cuiner d'èlit. No? La veritat, no. La veritat és que no. Els hi passa a molts alumnes, això? Bueno, hi ha de tot. A veure, al final la restauració és molt gran. Hi ha des dels restaurants gastronòmics fins a restaurants que fan cuina molt maca, de producte, de proximitat... Què t'agradaria fer més cuina de proximitat? Tenir el teu propi negoci? Sí. Sí, per exemple, tenir aquesta vessant empresària? Sí. No seria pas malament. I entenc que més salat que dolç, perquè també feu pastisseria a l'escola. Fem pastisseria, fem el cicle formatiu de pastisseria, són 2 anys. Si bé ell ha dit que està fent el tercer any, és perquè nosaltres a l'escola fem grau mig de cuina i grau mig de serveis, i és com un pack, i en 3 anys ells poden assolir els 2 títols. I a partir d'aquí, els que volen encara continuar, o poden fer pastisseria, o si volen només fer pastisseria, també poden fer pastisseria, o si no, fem el grau superior de cuina.
Oriol, Aniol, si us sembla, comencem a cuinar, que si no sempre anem molt rejustos de temps al final del programa. Sí, al final el que hauríem de fer és posar l'aigua del bacallà aquí, perquè se'ns acabi de fer, això, si pot ser, ho engeguem. El bacallà és el peix que més m'agrada en aquests moments. Sí. He anat, bueno, no sé si a tothom li passa, vas passant per etapes. Una etapa t'agrada més una cosa, el bacallà és que em té com embogida. No, és però és que el trobo car. Bueno, al final, si te'n dones compte, quan comprem peix... Sí? Això si vols posar aquí, Aniol. Si te'n dones compte, quan comprem el bacallà, ja el comprem net. Això sí. I no té cap mena això de merma. Sí, en canvi, quan te'n vas a la peixateria, que també està molt bé i compres una mica de peix de costa, tenim aquell problema de que, bueno, peix de costa també... Bueno, és que el bacallà també és molt còmode de menjar. Exacte, també és agraït. És molt còmode. Nosaltres avui, en aquest cas, hem portat un morro de bacallà, que és la part de dalt del bacallà, però el bacallà en si la penja té... És la més bona de part del morro, bueno, no? No és que sigui la més bona, potser és la més gruixuda, potser és la més agraïda a l'hora de fer segons quins tipus d'elaboracions, però la cua també és ben bona, vull dir que en aquest sentit no la podem desestimar de cap de les maneres. Igual que la tripa. Què li has posat, Aniol? Un fumet de bacallà. Fumet de bacallà, i ara li afegirem el què? Un sofregit que porta ceba, pebrot verd i all. I, bueno, ho deixem que es cogui una miqueta més, afegirem el bacallà i després els pèsols i llàgrima. I finalment acabarem ficant la botifarra d'ou. I amb això farem... Aquesta espècie d'estofadet, sí, de forma molt tradicional, el típic sofregit català, en aquest cas no, perquè bueno, porta pebrot verd, el sofregit català és all, ceba, tomàquet, llauré, però hem fet aquesta espècie de sofregit, tripa de bacallà, el pèsol llàgrima, i ja us he dit, el brou que ens ha dit l'Aniol és la pròpia aigua de cocció de la tripa. La tripa simplement s'ha de netejar una mica, si la compreu salada, que és probablement com la comercialitzen, i com la comprareu, s'ha de salar una miqueta, com si fos un tros de bacallà, i a partir d'aquí li arrenquem el bull amb alguna herba aromàtica, pugui ser llauré, algun gra de pebre... Simplement és només arrencar-li el bull i deixar-la refredar amb la seva pròpia aigua. I a partir d'aquí és quan ja la podem manipular. Aquí la tenim sencera i aquí ja la tenim tallada. Veieu que si la toqueu és totalment gelatinosa. Després ens donarà també aquesta untuositat a l'estofadet de tripa. Sí? Parlàvem del bacallà, que és molt agraït, però també és molt difícil de servir-lo al punt, entenc, a l'hora de la sal, no? Sí, evidentment, a l'hora de salar-lo, sí que el que dèiem abans, el podem comercialitzar o el podem comprar ja de salat, o a partir d'aquí... Nosaltres, depèn de què, normalment, o el comprem de salat, o es comercialitza de salat, al seu punt de sal, o si és a nivell de casa, sí que és veritat que el que dèiem del preu, no? Si ens el comprem salat, és una mica més econòmic. Tot i així, després s'engreixa, perquè, a part de salar-lo, també absorbeix aigua. És que és un pal de salar-lo. És un pal de salar-lo. Però si fa o no fa, la diferència de preu amb la feina que et pots arribar... Ja, compensa, potser, no? I el rendiment que et dona un i l'altre és pràcticament igual, eh? Aniol, com ho tenim, això? Bé, ja estem acabant de fer la part de sota del plat. I ara ja, aquí poquet, ja ho emplatarem. Sí, fa xup-xup, eh? Sí, no? El bacallà el podem anar també preparant? El bacallà no li queda res, una miqueta de res. Encara li falta una mica. La cocció a baixa temperatura, quan parlem de coccions a baixa temperatura, estem parlant de 55, entre 55 i 65 graus, sí? És una cocció una mica més lenta. És a dir, necessita una estona una mica més llarga de temps a l'hora de cuinar-lo. Clar, no és el mateix enfarinar-lo, fregir-lo amb un oli de 180 graus, que és possiblement la manera més clàssica que puguem arribar a fer a casa, no? En canvi, aquí sí que és veritat que, bueno, el fem més lentament. També és veritat que la merma que té el bacallà és menor, és a dir, el rendiment que té el que el tindrem a posteriori al plat serà molt més gran. Això també... I després, sobretot, la textura. La textura és completament diferent. Hauríem de muntar el plat, no? Sí? Doncs vinga, som-hi. Escolta'm, quants alumnes teniu ara, a Joviat? Home, tenim més... A veure, la Joviat és una escola que, a part de la part d'hoteleria, és una escola que té més de 2.000 famílies, perquè no només fem hoteleria, sinó que hi ha altres branques, però la part d'hoteleria té més de 200 alumnes. 200 alumnes? Sí, sí, sí. Més de 200. Més de 200 alumnes. Sí, sí. I sempre s'ha mantingut o ha anat creixent? Home, pensa que fa 29 anys que l'escola funciona. Vull dir que... Tenir noms com el que parlàvem. Jo t'havia dit el Jordi Cruz, però n'hi ha molts més, com ha comentat el mateix Aniol, tu mateix. Sí, hi ha l'Oriol Castro, hi ha l'Oriol Rovira, dels Casals, que té una estrella Michelin. Bueno, és que podríem estar una bona estona... Això us afavoreix, entenc, a l'escola, no? Tenir aquests referents. Sí, entenc que sí. A veure, moltes vegades, a nivell mediàtic, vull dir que... Si vols...
estava empatat. A nivell mediàtic sí que és veritat que bueno, són un referent per nosaltres. Vull dir, al final és el reflexe de la feina ben feta, no? I del treball de tot l'equip d'hoteleria que fa que nosaltres, el que, bàsicament, el que estem intentant és... Espera, posem una mica d'oli verd. Una mica de transmetre als nostres alumnes gastronomia, ¿vale? Perquè el que ens interessa a nosaltres és transmetre gastronomia i a partir d'aquí que ells doncs se n'empapin força i que els agradi, que la disfrutin, que la visquin, i quan surtin fora... Segur que ha anat creixent, perquè també és veritat que és un sector que el fet de que cada cop hi hagi gent més coneguda a les cuines, als mitjans de comunicació, fa que molts joves es vulguin dedicar professionalment a la cuina, que abans no es feia tant des de la vessant professional, encara que hi ha moltíssima gent treballant als restaurants. Sí, era molt més a nivell autodidacte, i ara sí que s'ha professionalitzat més, gràcies... Això per nosaltres també és un gran què, perquè realment... Això, no? Doncs que surtin nanos molt més ben preparats, que realment es puguin aventurar fins i tot a obrir els seus propis negocis, i una mica és això, no? Molt bé, doncs un plat perfecte, a més amb la imatge que té, amb aquesta foto que ens queda. Amb l'alioli de mel. L'agafes tu, Clara? Que és alioli amb una mica de mel, i ja està, eh? A veure, sí, és una... Està preparat perquè pugui... No sé si és tan fàcil, Clara. Està preparat perquè pugui sortir aquí dintre, eh? Aquí perquè surt del sifó, però... Sí, perquè surt del sifó, però sí, és una alioli de mel. Oriol, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I per explicar-nos també la tasca que feu en aquesta escola Joviat de Manresa. Gràcies i molt bon dia. I bon profit. Som-hi, Clara. Gràcies.